Més d'un centenar de pilots i uns 500 aficionats es van reunir el passat cap de setmana a Ontinyent per participar en el trofeu de motocross que va estar organitzat pel Motoclub Ontinyent i controlat per la Federació de Motociclisme de la Comunitat Valenciana. Un dels espectadors d'excepció va ser el pilot de velocitat Héctor Barberà, que va estar present en l'homenatge que es va fer a Miguel Albero Sanchís, més conegut com Buba, mecànic de l'equip Vigueta Sardinaro Motorrad Puche de MCO. Alguns problemes amb el quilometratge electrònic van acumular un retras considerable, però al remat tot va acabar feliçment. En MX1 va guanyar l'alcoyà Maxim Henry, en MX2 el sevillà Antonio Ortuño, en juvenil de 85 va quedar primer Jorge Zaragoza, de Godella, en cadete de 85 queda David Mateu, d'Aielo de Malferit, i en aleví de 50, Òscar Andrés, de Benicarló.